La sessió d'avui del Seminari de D'idees Valencianistes versava sobre política lingüística al País Valencià i el que he tractat de fer ha sigut un resum de la política lingüística duta a terme pels governs socialistes i populars. Primer m'he centrat més en la part del codi, després he abordat la part de l'estatus i finalment he apuntat algunes estratègies noves per afrontar la política lingüística des d'una perspectiva social. Considero que el seminari ha sigut fins ara un èxit de participació. Estic segura que a la sessió que queda assistirà també moltíssima gent perquè el tema és interessant i el ponent és molt bo, i crec que en la seva línia de propiciar el debat i l'opinió en la societat valenciana del tirant és una línia molt correcta i és l'adequada en una societat precisament on s'hi falten coses, són debat i opinions diverses.